En España nuestros principales bancos tienen una historia muy negra detrás. Els bancs exhibeixen la responsabilitat sobre els productes que venen. No és una banca que tinga com a primer lloc el benefici social. És un formiguer que totes les persones anem entrant un poquet, i ells viuen molt bé, molt bé, molt bé. No en som conscients d'on van a parar els nostres diners. Hi ha molta gent que no li agrada que això se diga, però en esta vida n'hi ha dues maneres d'actuar. Una és dir-li a la gent el que vol sentir i l'altra és dir-li a la gent la veritat. Gracias, guapa, Les finances en l'economia, des de que l'economia existeix com a ciència, és a dir, des del segle XVIII, sempre s'ha dit que les finances són una activitat de suport a l'economia real. Les finances haurien de, per una banda, captar l'estalvi d'aquelles persones o aquelles organitzacions que tenen capacitat, que tenen excedent financer, excedent de diners, i d'altra banda prestar a aquelles organitzacions que tenen necessitat d'emprar aquests diners, que altres li sobren, per a invertir-los en activitats de l'economia real i d'aquesta manera crear riquesa per a la societat. Les finances han de ser un instrument al servei de les persones, han de facilitar finançament a persones, a empreses, sobretot a microempreses, xicotetes i mitjanes empreses, emprenedors i emprenedores, per a facilitar els seus negocis. En ningú cas les finances han de ser un fi en si mateixa. Quan les finances es converteixen en un fi en si mateixa, acaben convertint-se en especulació i en contra de les persones. El sistema financer actual, jo crec que hi ha dos problemes fonamentals. El primer, es basa en una economia no real, es basa en economia no existent, en una economia en part, diguem, especulativa, de futurs, que se basa en el no-res, per això el tema de les bambolles, per això de pront un aspecte pot ser especialment car i tot el món pensa que allí no està la solució, i després quan se rebenta la bombolla tot el món s'adona compte que no hi havia res. I té un altre problema que és el principal per a nosaltres, i és que quan deixes els diners en l'entitat desapareixen de la vista de l'impositor. És dir, no saps per què s'estan utilitzant els teus diners. I aquest és un tema fonamental i capital. Jo diria que les finances en aquests moments no serveixen en general als interessos de les persones perquè estan més enfocades als interessos de les grans corporacions, de les grans empreses, de les multinacionals i d'un col·lectiu de persones molt particulars en interessos molt personals. Perquè realment les finances no estan fent la seva tasca bàsica que hauria de ser la de canalitzar els diners cap a l'economia real, a l'economia productiva i no a l'economia especulativa, que és el que realment estan fent. El 2008 algú va dir que era el moment de refundar el capitalisme. El que passa és que després no s'han anat prenent ni les decisions a temps ni s'han implementat decisions realment efectives.
Així teníem una crisi de deute privat, en la qual hi havia unes entitats financeres que havien prestat de manera irresponsable i qualsevol empresa que pren decisions equivocades ha d'assumir les conseqüències de les seues decisions equivocades. Això és una economia de mercat, una economia de lliure mercat. Això és el liberalisme econòmic. Si posem la lupa en la realitat de l'estat espanyol, teníem una llarga llista de caixes d'estalvis controlades per poder polític, concretament per polítics amb una formació més que deficient. No és que el tema ara de la formació dels polítics ara està així molt en els mitjans de comunicació, però això no és una cosa nova. Teníem molts polítics en una formació més que deficient dirigint i prenent decisions dins d'entitats financeres que eren les caixes d'estalvis en criteris polítics, és a dir, no en criteris tècnics ni de gestió de riscos financers, que és el que pertocava en una entitat financera. Això, la conseqüència que va tindre és que les caixes d'estalvis prestaren una barbaritat de diners en criteris polítics de partit sense atendre als criteris de gestió de risc i per tant concentraren el risc. Després tinguérem banca privada també, societat anònima, que també tingué que acudir al rescat financer pagat en diners públics i en deute que encara no hem pagat. Banca privada que també prengué decisions menystenint el nivell de risc que estaven assumint, el nivell de risc financer. També posaren tots els sous en la mateixa cistella o la major part dels sous en la mateixa cistella, en el mercat immobiliari. Tot això estava basat en un mantra, i era que els actius immobiliaris no anaven a baixar mai de preu. De vegades no se donen compte de que quan us obrim un compte al banc o demanem una hipoteca, el que estem fent és consumir un servei. Al final el banc el que fa és ficar en el mercat una sèrie de productes, que en aquest cas són uns productes complexes, intangibles, que serien els productes financers. I és curiós perquè com a consumidors i consumidores, per exemple, si anem a comprar unes sabates o roba, ens fixem en que no estiguen trencades, en que el producte estiga en bones condicions. No ocorre el mateix en el cas de quan acudim al banc. Els bancs eximeixen la responsabilitat sobre els productes que venen. Quan parlem que un producte financer és complex, s'ha venut sense donar la informació adequada i a més contravé els drets dels consumidors, podríem fer aquesta metàfora en la roba trencada. El que ens han venut és roba trencada. Les execucions hipotecàries, que és el procediment legal pel qual s'obri un procés de desnonament, emparen sobretot a l'acreedor. De fet, quan es dona una situació de conflicte, l'únic argument jurídic que es fica sobre la taula és l'impagament, sense entrar a revisar les condicions de per què la persona no ha pogut pagar l'impago, ni les clàusules, ni res. Entonces, actualment el que hi ha és una llei que l'únic que assegura és els drets de l'acreedor, en aquest cas el banc, per a acabar cobrant el diner de la vivenda i no per a protegir el dret a la vida del consumidor o la consumidora. Una altra qüestió, un altre fenomen que s'està donant ara molt assíduament és que quan un banc no és capaç de, realitzar l'execució perquè per part de l'afectat està havent una defensa, sobretot normalment la gent que s'associa a la PA o moviments o plataformes de defensa del dret a la vivenda, quan veu que el procés va ser molt farragós o que al final va ser impossible
de cobrar-se aquest deute, el que estan fent és vendre-ho o alliberar-ho a fons buitre. Fons buitre són estructures societàries que al que se dediquen bàsicament és a especular en la vivenda. Una situació de desnonament, al final quedar-se sense casa és una situació increïblement dramàtica, no? I que de fet ha generat molta gent s'ha suïcidat perquè s'han vist que ja no podien seguir, no? Més a un món que contínuament es repeteix que l'única responsabilitat que existeix és el del propi consumidor, no? A nivell individual, sempre eximint a les grans empreses de les seues responsabilitats, en aquest cas els bancs. Si és el banc el que ha incurrit en aquestes clàusules abusives i si és l'Estat el que no ha exercit el seu paper com a regulador interventor, assegurant una vivenda digna, és el suïcidi? És un suïcidi o és un homicidi? Quina solució va trobar l'administració pública? En este cas el govern central espanyol. La solució va ser el rescat financer. Una de les condicions que se posen per part de l'estat espanyol per a que les entitats financeres puguen accedir a aquests fons per a compensar les pèrdues és que se facin els sistemes de protecció famosos que acaben majoritàriament en fusió. Això significa que comença una reestructuració del sistema bancari espanyol i una reestructuració que està basada en un altre mantra, que és que les entitats financeres, quan més grans són, més sòlides. Clar, però això té uns efectes en la societat i és que ara mateix qualsevol emprenedor, qualsevol particular, quan ha d'acudir a buscar finançament, resulta que té moltes menys opcions en el mercat financer. Per tant, per què? Perquè al concentrar-se s'ha restringit la competència i la nostra llibertat de triar és menor. Una altra derivada és que quasi totes les entitats financeres avui en dia que operen en l'estat espanyol, excepte el que serien les cooperatives de crèdit locals més xicotetes i les dues caixes d'estalvi xicotetes i locals que queden, totes les més entitats financeres que queden són grans grups bancaris i ara mateix són el que s'anomena entitats sistèmiques, és a dir, que davant qualsevol problema que pogueren tindre tant de liquiditat com de solvència, les hauríem de rescatar una altra vegada amb diners públics. I el problema és que ara mateix aquests diners no els tindríem, perquè el nostre deute és de més d'1 bilió d'euros. El Reino d'Espanya deu més d'1 bilió d'euros. I la major part del deute públic del Reino d'Espanya ara mateix, el tenidor és el Banc Central Europeu. N'hi ha molta gent que no li agrada que això se diga, però en esta vida n'hi ha dues maneres d'actuar. Una és dir-li a la gent el que vol sentir i l'altra és dir-li a la gent la veritat, que de vegades coincideix amb el que la gent vol sentir i altres vegades no. Els adults accepten que moltes vegades la veritat no coincideix en allò que volen sentir. En España, nuestros principales bancos tienen una historia muy negra detrás, basada en la compraventa de seres humanos, en el tráfico de sustancias
que hoy son conocidos como estupefacientes, o simplemente en algo tan mal visto durante un montón de tiempo como fue el contrabando. Sabem que el comerç d'armes, la producció i comerç d'armes, està finançada per la banca, esta banca que pot dir de tota la vida. El comerç d'armes i la producció d'armes ens perjudiquen. I com es perjudiquen, aquest és el problema de la banca, diguem, de sempre. No és una banca que tinga com a primer lloc el benefici social. No tots els bancs som iguals. Nosaltres tenim coses en comú amb els nostres clients. La campanya Banca Armada va néixer al voltant del 2007 a Barcelona, entre les entitats, el que era llavors el Centre que llavors era de Justícia i Pau, CETEM i l'Observatori del Deute i la Globalització. Va néixer per a denunciar les pràctiques d'entitats financeres que inverteixen els diners dels usuaris, sobretot en empreses de la indústria armamentista. I tu, saps si el teu banc inverteix en armes? Descobreix-ho en www.bancaarmada.org. S'han identificat diverses formes en les que els bancs o les entitats financeres financien la indústria armamentista. Per exemple, la participació accionarial en aquestes empreses que fabriquen armament, o a través de l'emissió de bons i pagarés, a través de la financiació també de les exportacions d'armes, que és important perquè és una activitat de risc que no qualsevol vol financiar, per tant, això està permetent aquest comerç d'armes cap a països que sovint estan en situacions d'inestabilitat o de violència o de conflicte armat. Hi ha alguna manera de que els meus diners no s'inverteixin en armes? Hi ha alguna manera de poder dormir amb la consciència tranquil·la? Sí. Hi ha alternatives que molta gent quan parlem d'això diu, i què puc fer? Perquè els meus diners els he de deixar en algun banc i ha d'estar a prop per poder treure de diners. No és tan coneguda l'alternativa com la banca ètica, per exemple. Hi ha diverses entitats que sí que es comprometen a no financiar la indústria armamentista i a no participar d'aquest negoci de la guerra. Hola, ¿hay alguien? Sí, ¿qué tal? Muy bien. Bueno, habría que guardar la nata en la nevera. Claro. ¿Qué tal el mercado? Bueno, mucha gente bien. Sí. Les finances ètiques, solidàries i alternatives serien tot aquell grup d'entitats financeres i no financeres que capten estalvi i donen finançament intentant optimitzar la combinació de rendibilitat financera, social i medioambiental. Jo ho resumiria així. Les finances ètiques, alternatives i solidàries estan formades per entitats de molt diversa procedència i de característiques molt diferents. Des de, diguem, els bancs socials tradicionals, com han sigut les cooperatives de crèdit i les poques caixes d'estalvis que encara es queden, passant per la banca ètica, que és un model de banca sostenible que es desenvolupa especialment en Europa, en els països del nord i del centre d'Europa, però que després fins i tot arriba inclús a països del sud d'Europa, com és el cas d'Itàlia, en la banca popular ètica, que a Espanya està representada per Fiare Banca Ètica, i després podríem parlar d'altre tipus de finances ètiques que no són estrictament bancàries, com podria ser el cas de les cooperatives de serveis financers, com podria ser el cas de les cooperatives integrals, i també altres models com són les comunitats autofinançades, els bancs del temps, les xarxes d'escanvi, és a dir, tota una sèrie d'opcions que a més tenen una característica comuna que crec que és molt interessant, i és que han sorgit des de la societat civil. En un mundo dominado por el dinero, pensamos que los bancos tienen el poder. Pero el poder es tuyo, ya que tuyo es el dinero.
La raó d'existir d'una banca ètica, de Fiare Banca Ètica, és que les altres banques no ho són. És a dir, el que van detectar les entitats de l'economia social que van començar el projecte de Fiare és que els seus diners, quan es deixaven una entitat bancària, desapareixien de la seva vista. I moltes voltes aquests diners poden estar actuant contra els propis objectius d'una associació, d'una entitat. Puedes mejorar la educación, invertir en las personas y en el medio ambiente. Tan solo tienes que ser consciente de lo poderoso que eres. A ser el País Valencià, per exemple, des de fa ja molt de temps, des de quan Fiare no era encara la cooperativa que ara és, però érem agents de Banca Popular, des d'aquest temps ja s'està finançant a una cooperativa de serveis socials, que és Cercoval Povinet, que és atenció a persones majors, però tot és una cooperativa, on els propis treballadors són els amos de l'empresa. I des de ja fa uns anys estem, per exemple, finançant Mar de Fulles, que és un hotel alberg rural en Fontdevila, en una quantitat substancial, passa del mig milió d'euros, s'aproxima al milió d'euros, perquè realment Fiare és una entitat bancària que pot fer front a aquest tipus de finançament. No és una entitat simplement per finançar projectes marginals. REFAS, el nombre es un poco así, un poco feo. Es la Red Estatal de Finanzas Alternativas y Solidarias. El origen es una serie de encuentros que se producen entre entidades como Banca Ética Badajoz, Asociación de Banca Alternativa de Mérida o los Fondos Solidaridad del Puerto o de Granada, que nos dedicábamos a hacer algo parecido, pero que nos veíamos que necesitábamos ponernos en contacto con gente que hacía algo parecido para poder resolver los mismos problemas que teníamos en todas partes. Las ayudas reintegrables formalmente serían una especie de préstamos que se realizan en condiciones extremadamente ventajosas. No es un préstamo que pudieras acudir a la banca convencional porque ni siquiera llegaría a microcrédito. Un microcrédito son hasta 25.000 euros. Las ayudas reintegrables estamos hablando de una media de 3.500, 4.000 euros como mucho. Nosotros podemos prestar ayudas para poder pagar el alquiler y la fianza de un alquiler, hasta para comprar el circulante de un puesto de mercadillo. La història de les CAF és que existeixen al món, en moltíssims països del món, des de fa mínim 5 segles. El primer grup, diguem, similar a una CAF, va néixer al segle XVI, hi ha registres del segle XVI al Japó, em sembla. Llavors la CAF està arrelada en pràctiques informals i populars d'estalvi i crèdit que es coneixen amb diversos noms com Rosca, Tontin, Sasaku, molts altres noms, depèn del país, però que n'hi ha pràcticament per tot el món, com a mínim a 3 continents. I aquestes pràctiques són diferents de les CAFs perquè són rotatòries, però consisteixen en una cosa similar, en què un grup de gent posen diners en un fons comú i en aquest cas s'endú aquests diners una persona, no? I així van rotant fins que al final realment tothom ha posat els mateixos diners que s'endú. Però per la gent que rep primer, per exemple, aquests diners, això ve a ser un préstec
i pels últims que el reben ve a ser més aviat com un estalvi. De les CAF, que pertanyen a una CAF, normalment demanen els préstecs per consum, per petites necessitats. O sigui, la CAF, a dins de la CAF es donen microcrèdits, podríem dir, però no són els típics microcrèdits per iniciar un negoci, sinó que normalment són petits préstecs, la mitjana és d'uns 300 euros, potser 400, que serveixen per cobrir necessitats, petites emergències, etc. Pot ser des de que algú veu que té una despesa extra per pagar els llibres als nens perquè comença l'escola, per pagar una factura d'electricitat que de cop s'ha disparat, per pagar una reparació, etc. Normalment és per això, per petites emergències o necessitats, però que poden ser essencials. Goteo neix fa 6 anys, neix amb una idea bastant clara, que era crear una plataforma de crowdfunding que anés una mica més enllà de la recaptació de diners. El crowdfunding social és un tipus de finançament que aposta per anar més enllà de la recaptació de fons monetaris econòmics, és a dir, implica tota una sèrie de projectes que són més aviat del tercer sector o són projectes cooperatius que aposten per altres tipus d'economies. Per tant, són búsquedes de recursos econòmics, però també busquen ampliar bases socials, en el cas, per exemple, de cooperatives o d'associacions, seguidors, també col·laboradors que no siguin només econòmics. Projectes que es financien a Goteo, realment els àmbits són diversos. Hi ha sobretot social, però social en un sentit molt ampli. Social és des d'una plataforma de consum ecològic fins a una ONG que necessita uns finançaments per a un projecte molt concret. Per tant, és molt ampli. També hi ha altres àmbits que són els educatius, que per exemple ara mateix estan molt força en auge, estan pujant molt, projectes educatius, per exemple, més alternatius, d'escoles que volen impulsar iniciatives més complexes, més alternatives, i també altres àmbits com l'ecològic, tot el món rural, que ara mateix està fent moltíssimes iniciatives. Hay mucha gente que tiene ideas, buenas ideas para desarrollar, para mejorar, para reconstruir, para proteger nuestro planeta, nuestra casa, nuestra tierra. Pero esa gente necesita... Desde la Tegua Terra financiamos proyectos medioambientales. Pero juntos sí. Nosotros entendemos como proyecto medioambiental cualquier proyecto que tenga un impacto positivo sobre el medio ambiente, ¿no? No es el típico proyecto medioambiental, sino que cualquier repercusión que beneficie, que proteja, que cuide, que mejore el medio ambiente de un proyecto de un emprendedor lo podemos acoger a la plataforma sin problema. Hemos tenido distintos ejemplos, ¿no? A lo largo de nuestra trayectoria. Arrancamos con un proyecto muy bonito como es Esquellana, que quería la recuperación de la oveja guirra, que es una oveja autóctona de la Comunidad Valenciana, y además quería un poco recuperar la lana, todo el tejido industrial de la comunidad. Otro de los proyectos que la Tegua Terra ha acogido es Plastic Friendly, que fue impulsado por Bioagradables, la asociación que se dedica a la limpieza de playas de la Comunidad Valenciana, y básicamente lo que querían conseguir era todos esos residuos que recogen habitualmente en sus limpiezas de playa, transformarlos en algo útil para la sociedad a través de una máquina, ¿no? Entonces son proyectos de todo tipo y estamos abiertos, vamos a cualquier proyecto que tenga un impacto positivo en el medio ambiente.
Pues per a elaborar el pla de finançament de Som Alimentació, dissenyem, des del pla d'empresa, dissenyem unes necessitats que arribaven a cobrir uns 100.000 euros per a poder posar en marxa el que era la botiga i poder suportar els primers mesos d'activitat econòmica, que sempre són els més complicats. El finançament de Som Alimentació ha sigut principalment, ha sigut en tres tipus de finançament. El capital social obligatori, que és la quota per ingressar en la cooperativa que ingressa en les sòcies, que són 50 euros per persona. Després, el capital social voluntari, que el tancàrem en abril, abans d'obrir la botiga, i s'arriba a 48.050 euros. I després el capital a nivell de crèdit particular de 6 sòcies, 6 sòcies van aportar aquests crèdits, aquests crèdits arriben a un total d'un 45.000 euros. Jo crec que com a ciutadans, cada volta que fem ús d'algo o comprem algo, hem d'apostar per coses que s'apareguen o siguin més coherents en la nostra manera de pensar. I la banca, com l'energia, com l'alimentació, són punts que hem d'anar apostant cap allí. Costa canviar perquè les inèrcies són molt fortes i moltes vegades eres la persona del banc de tota la vida i tal, però al final n'hi ha que veure el que n'hi ha darrere d'ahir i apostar per diferents tipus de banc, per almenys que siguin més transparents i que no col·laboren en certes coses que no estan gens clares. Jo soc Òscar, soc d'ací del poble, de Betxí. M'ha dedicat tota la vida al treball de la indústria i quan va arribar la crisi, me vaig quedar a l'atur, vaig estar 5 anys a l'atur, dels quals 3 d'ells vaig estar sense rebre cap part econòmica i me vaig dedicar a la formació i a l'estudi de l'agricultura ecològica. Farà 2 anys se van ficar en contacte la Fundació Noves Sendes, que estaven interessats en un projecte agroecològic per a generar economia local i oportunitat de reinserció laboral a la gent del poble que poguera tindre, o bé per estatus o bé per edat, que lo tenia més complicat a l'hora de la incorporació laboral. Realment, competir en l'agroindústria és molt complicat, aleshores tens que intentar desbancar-te d'aquesta línia i buscar un alt en valor, que és buscar varietats que realcen el sabor, la textura, la recuperació de llavors antigues. L'agraïment que n'hi ha per part dels clients i per part de nosaltres cara als clients, evidentment, perquè gràcies a ells poden funcionar i gràcies a nosaltres ells poden aprofitar-se d'una alimentació més sostenible, més equilibrada i més acord segurament en moltes consciències que algunes ja estaven despertes i unes altres se van despertant en aquest viatge que estem fent tots. D'obrir la llauna. Demanant la paraula i el dret a opinar en la boca tancada estiguérem molts anys, una espardenya vella llum que vas forada, reprenem el camí de la nostra dignitat i si tornes que no decaiga l'actitud, juntem les nostres forces que no es roben el futur i si tornes que no decaiga l'actitud, esperarem a la guai fins el moment oportú. Res a perdre tenir, res a perdre tens, tan sols et queden els càrrecs. Res a perdre tenir, res a perdre tens, obrir la llauna ja no t'amagues de res. Res a perdre tenir, res a perdre tens, tan sols et queden els càrrecs. Res a perdre tenir, res a perdre tens, obrir la llauna ja no t'amagues de res.
cabals i estem cap portant flow als racons del teu cor. Ara no baixem la guàrdia perquè s'ha acabat el joc. I si tornes, que no decaiga l'actitud, juntem les nostres forces que no es roben el futur. I si tornes, que no decaiga l'actitud, esperarem a la guai fins el moment oportú. Res a perdre tenir, res a perdre temps, tan sols se queden els càrrecs. Res a perdre tenir, res a perdre temps, obrir la llauna ja no t'amagues de res. Carrasca són aquelles que li donen a l'arbre sustent, al igual que les arrels d'un poble. Aquestes defenen sentiment, no es pot violar una cultura, és una forma de viure que tots tenim dret a tindre, que tots